Aquest que veureu ara és el moment en què el jove que s'havia acostat a Rajoy per fer-se una fotografia li pega un cop de puny a la cara. El jove també li ha tornat les ulleres. Les imatges se les ha difoses Diario de Pontevedra. L'equip de seguretat de Rajoy ja ha aconseguit reduir-lo i posteriorment ha estat detengut per la Policia Nacional. Rajoy ha completat el recorregut sense ulleres.